pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Una narcollanxa intervinguda a Gandia facilita la detenció d'una banda criminal. 15.000 assistents al dia i cap incidència greu és el balanç del Mediterrània Festival. Una narcollanxa intervinguda a Gandia facilita la detenció d'una banda criminal. L'operació es va iniciar l'any passat, 2023, quan després d'un dia de mala mar, a la platja de la Huir, es descobria encallada una narcollanxa de 12 metres d'eslora, dos potents motors i amb tots els seus sistemes de navegació. Després de mesos d'investigació, els agents de la Guàrdia Civil van identificar a les persones que s'amagaven darrere de la compra d'aquesta embarcació i d'altres sis de mateixes característiques. Totes elles eren adquirides a una nàutica gallega per encàrrec directe per a la seva fabricació i posada en funcionament per una organització criminal danesa. Han sigut detingudes tres persones, dues d'elles a Gandia, per contraband, falsedat documental i pertinència i integració en organització criminal amb connexions al narcotràfic. Altres dues persones estan sent investigades. Dos esglais deixen el cap de setmana d'incidències en la platja nord de Gandia. El dissabte, agents de la patrulla de quads de la policia local de Gandia van tindre que intervindre per rescatar un grup de 8 persones que tenien problemes per eixir de l'aigua. El rescat es va produir sobre les 8 del matí en la zona de l'escola de surf, moment en què encara no està en funcionament el servei de socorrisme. Precisament, José Martínez Espasa, comissari principal en cap de la policia local de Gandia, analitzava d'esta forma com va ser l'actuament del seu servei. Vam rebre l'avís de justament la persona que vigila l'escola de surf, no? Que manté les instal·lacions, i es va fixar a primera hora del matí que hi havia persones en dificultats, no? Estem parlant d'aproximadament 150 metres de la vora, i es va donar compte que les persones tenien problemes i ens va avisar directament al servici de quads. Aleshores, els agents es van desplaçar al lloc i es van donar compte que de veres estaven apurades aquestes persones i que necessitaven un rescat immediat, no? Aleshores, per això els agents es van llançar a l'aigua i van procedir al rescat. I ja el diumenge també l'equip mèdic del SAMU estabilitzava un home amb símptomes d'ofegament en la platja de Gandia. Va ser sobre les 11:40 del matí, quan l'equip de socorrisme realitzava les seves primeres maniobres de reanimació i demanava assistència sanitària. El SAMU arribava ràpidament i aconseguia estabilitzar-lo i era traslladat a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. Josep Montilla, coordinador de salvament i socorrisme de Creu Roja Gandia, comentava en Hoy por Hoy Gandia que pese a estos dos casos, està sent un estiu amb un número d'incidències dins de la normalitat. Deixem enrere un pont d'agost que ha caigut molt bé en el calendari per a que moltes persones l'aprofiten. A més, ha coincidit en aquest canvi de quinzena on uns acaben les vacances i altres les comencen. Un pont que registra una alta afluència turística i això s'ha notat en els hotels. Des de l'Associació d'Hotelers de la Safor es parla de ple tècnic que es dona durant la primera quinzena d'agost en la platja de Gandia. Pel que fa a restaurants, es manté la reserva de taules però no es dona un increment a destacar respecte a la resta del mes d'agost. Des de l'entitat que aglutina els bars i restaurants de la comarca, Destí Safor, es fa un balanç positiu, però es reconeix que sol passar tots els anys amb predomini de clients provenients de les comarques centrals valencianes. Hem aprofitat per a preguntar a alguns visitants i turistes que ens hem trobat per la platja de Gandia. Por dar un paseíto por aquí, por el pueblo y tal, gastando poco, que está la vida muy mal y poco más, descansar. ¿De dónde viene usted? De Villarrobledo, Albacete. ¿Qué tiene Gandía que no tengan otras playas de Gandía? De Valencia. Pues la verdad es que la amplitud de la playa está muy bien, la limpieza, y luego pues es que a la hora que vengas tienes sitio en la playa.
y bueno, está muy bien por la limpieza y porque está muy bien cuidada. Y hay mucha, se ve mucha seguridad, la policía está muy atenta, bien. Pues té proximitat per a mi i després té un espai que m'agrada molt perquè té una playa molt àmplia, està molt neta, els hotels són de qualitat i ja he repetit precisament per això, perquè m'encanta. 15.000 assistents al dia i cap incidència greu és el balanç del Mediterrània Festival. Viva Suècia va ser un dels plats forts del Mediterrània Dual Festival, que es va celebrar entre el dijous i el dissabte a Gandia. Unes 15.000 persones van passar cada dia pel recinte situat en el Parc Ausias Marc. El grup de Gandia, Ciutat Jara, que s'acomiadava dels escenaris temporalment pel retorn del seu líder, Pablo Sánchez a la raïz, Rosalén, Iván Ferreiro, Amaral, Lori Meyer, Suar de Bogotà, van fer vibrar al públic durant aquests tres dies. Un festival en el qual ha destacat el bon ambient i la falta d'incidències. Alfred Saez, director i organitzador del festival, està més que satisfet i pensa ja en l'edició del pròxim any. És el Mediterrània 2025. Antes de començar el 2024 ja estaven, pues evidentment, en preacuerdos en diversos grups. El que passa que no puc dir res per si... Perquè a vegades quan dius és quan després passa qualsevol cosa, perquè en aquest món... Per cert, avui mateix començaven a vendre's els abonaments per a l'edició del pròxim any i en 40 minuts s'han venut les primeres 1.000 entrades. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Corria el minut 82 del partit entre el Club Deportivo Castellón i la Societat Deportiva Eibar. I un nou saforenc debutava en el futbol professional. En concret, en la Liga Hypermotion, la que ha sigut tota la vida coneguda com a segona A, segona divisió. Es tracta de la perla de la cantera del Club de Futbol Gandia, de Pere Marco, que amb el 46 a la samarreta i després de portar tot l'estiu en dinàmica del primer equip, amb moltes convocatòries en el Club Deportivo Castellón de segona divisió, per fi i en la primera jornada possible, l'entrenador del conjunt castellonenc li donava esta oportunitat al davanter gandia, que aprofitava per a disputar al voltant d'uns 10 minuts en este primer partit de Lliga del Club Deportivo Castellón, això sí, amb derrota orelluda per 1-0 front a l'Eibar. Debut de la perla blanquiblava, debut de Pere Marco en segona divisió, debut en el futbol professional d'un nou jugador de la comarca de la Safor. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.